us parlo de primer d'aquest primer viatge, que és un viatge per l'altre Berlín Oriental. No estem parlant del Berlín Oriental comunista, sinó de l'Orient real, de l'extrem Orient. I veureu que és molt interessant perquè a Berlín, una de les grans capitals d'Europa, hi ha un dels orígens de la xinogerie, del que és aquest fervor per Xina històric que els europeus van viure, i també hi ha un dels museus més importants d'art oriental de tota Europa. Aquí podeu veure una mica el mapa general de Berlín. L'hotel està molt ben situat, és un 4 estrelles, és un bon hotel, que està a la zona aquesta de la torre de la televisió, aquesta zona d'aquí, i la zona dels museus, l'illa dels museus, que és aquesta, que serà la que nosaltres visitarem més, que tindrem més present. Tots coneixeu la Porta de Brandenburg, però molta gent no coneix altres llocs de Berlín que són realment molt vinculats amb aquesta xinogerie que us deia, amb aquesta idea, amb aquest vincle amb Extrem Orient. Bueno, el personatge, diguem, primer o un dels primers que va tenir aquesta dèria va ser Leibniz, que va fundar l'Acadèmia Prussiana de les Ciències el 1700 i va vincular la seva aritmètica binària al llibre de les mutacions xinès i a tot el que és el I Ching. I aquesta, justament aquesta acadèmia està molt a prop de la zona on anirem a visitar. Després hi ha moltes zones al llarg de la ciutat, com per exemple l'entrada del zoo de la xinogerie del segle XIX, o per exemple hi ha parcs o jardins clàssics xinesos, com aquests que esteu veient a la foto, i fins i tot japonesos, teniu jardins zen, com aquest, que aquests estan amb el parc dels jardins del món de Berlín. Tot això està a Berlín. També hi ha molta influència, sobretot a partir del XIX, del japonisme, que va influir primer en l'expressionisme alemany i després, fins i tot d'una forma ja més sintètica, amb Bauhaus. Un altre tema interessant a nivell oriental de Berlín és que hi ha molta població vietnamita des dels anys 80, després de la Guerra del Vietnam. Hi ha uns restaurants de menjar vietnamita també molt, molt bons, de menjar pho, que és aquest tipus de fideus fets d'arròs, molt, molt bons. Tots aquests restaurants, com que tindrem molts àpats dintre del viatge, jo ja tinc alguns suggeriments i els anirem a veure. Després, aquest sí que és molt especial. El pho, molta gent el coneix. Això és el Jiang Liang Mian, que és un tipus de pasta feta estirada a mà, típica de Xi'an, que es pot trobar a molt pocs llocs fora de Xina. I un d'ells és a Berlín. Jo he anat en aquest lloc, és un lloc molt senzill, diguem-ne, no és un lloc... Diguem, és un lloc senzill de veure, però el menjar és excel·lent. I aquest lloc també està molt a prop de l'hotel, molt a prop de l'hotel, i us puc dir que és com estar Xi'an menjant els Jiang Liang Mian. Boníssims, i a més estirats a mà, només fan això. Per això és un lloc senzill, perquè no pots triar molt, però podem anar a sopar un dia, molt bo. Llavors, anem ja cap al Fòrum Humboldt, que és aquest edifici que veieu aquí, i us explico tot el que anirem a veure. Tot això ho farem el dissabte, o sigui, després de la tarda que arribarem. El dissabte són 3 parades de metro, només, i arribarem a la zona de l'illa de museus, que és aquesta zona d'aquí. Aquest és el Fòrum Humboldt, que és el museu. Aquí podeu veure el museu, us dic. Tota la planta superior, tota aquesta part superior, està dedicada a Àsia. És un museu només d'Àsia i és un dels més importants d'Europa, amb unes peces extraordinàries que fins i tot moltes no es poden trobar ni tan sols a Xina i a Orient. Aquí, per exemple, doncs, teniu algunes imatges del museu, hi ha algunes pintures murals que s'han extret de les grutes budistes que hi ha a l'actual Ruta de la Seda. Tot això es pot veure en el museu, però també es poden veure peces d'altres zones d'Àsia, per exemple, del sud-est asiàtic, hi ha també moltes peces, també de la Índia i de diferents zones
de l'Àsia. Però ens basarem en l'Àsia Oriental i sobretot amb el que se l'ha anomenat el grecobudisme, que és de l'escola de Gandhara, que és l'actual Pakistan, que és aquesta fusió d'art oriental, però molt influït per grec, o sigui, grec, és grec, grec indi, escita, amb arrels perses, xinès i indi. O sigui, és una barreja d'art, diguem-ne, de fusió molt interessant que se li ha dit el grecobudisme. Aquí podeu veure algunes peces. Aquest museu és un dels museus que té unes col·leccions de grecobudisme més importants del món, no només d'Europa, sinó del món. Aleshores, podem tenir, aquí veieu doncs, diferents bustos d'aquest tipus d'art i també ens ensenyen molt com era els inicis del budisme. De fet, va ser el budisme vinculat amb aquesta escola de Gandhara i amb aquesta influència d'Àsia Central és quan es va expandir amb el budisme Mahayana, es va expandir per tot Àsia Oriental. Per tant, veient aquestes figures, veient aquestes imatges, podem veure els inicis del budisme entès avui dia. També podem veure les diferents ètnies, els pobles que hi havia a Àsia Central, per exemple, els sogdians, els uigurs, tots aquests pobles que són pobles de frontera amb molta influència xinesa i, doncs, bé, també hi ha veurem també impremtes, també bronzes, des de l'edat del bronze, fins i tot, en aquest cas són xinesos. També de Japó, no us he posat tantes fotos perquè ara parlem de Japó, hi ha la casa, una casa del te, realment reconstruïda, tradicional, i moltes coses més. Vull dir, tot això és un petit tast, és un petit tast. Després, Museu Samurai de Berlín. És el primer museu samurai que hi ha a Europa i és el més important de fora de Japó, el més important. Hi ha més de 1.000 peces, diguem-ne, al magatzem, en exposició no sé exactament quantes, però és un museu extraordinari on es poden veure totes les diferents armes que tenien els samurais, les armadures, els vestits, també tot l'art que està vinculat amb els samurais, el pas que hi havia entre el Japó clàssic i el Japó medieval al període Kamakura, la importància de, doncs, el tipus de confecció, com feien les armes, i també, si voleu, una altra vegada, el menjar. Molt a prop de l'hotel també hi ha un dels llocs ramen bo, boníssim. És molt diferent el ramen que el pho vietnamita, són coses molt diferents, però vull dir que el ramen també és molt representatiu i també podem anar a explorar aquests restaurants. Finalment, l'últim dia, després de tenir una part del matí, bueno, tot el matí lliure, perquè tindrem el matí lliure i ja quedarem amb una hora concreta, anirem a Potsdam, que és una ciutat molt propera a Berlín, i veurem la casa xinesa, que és la més important dintre de lo que és el parc de Sanssouci, que és la xinoserie més primerenca d'Europa, una de les més primerenques de principis del segle XVIII. I aquí podeu veure com veien en aquesta casa, com veien els orientals en aquella època, que és una època que després doncs, derivaria amb la il·lustració no només a Alemanya, sinó a tota Europa. Voltaire, per exemple, era un gran amant de tot el que és la xinoserie. És la forma com concebien l'Orient en aquell moment. Evidentment, el parc de Sanssouci és molt més gran, no el veurem tot, ens basarem bàsicament, anirem aquí a la porta i ens basarem en aquesta casa xinesa que acabem de veure.